Explora el Parc és una iniciativa de promoció del turisme familiar al Parc Natural de l'Alt Pirineu i la base del projecte és el passaport. Com funciona? Doncs el passaport us proposa guies de visita del Parc Natural de l'Alt Pirineu a través del coneixement dels seus miradors, dels seus equipaments, museus, centres d'interpretació o també de fer una visita guiada amb alguna empresa de guies acreditats. Quan les famílies van fent tot aquest seguit d'activitats o visiten un mirador o un equipament, aconsegueixen un segell que poden traslladar directament a les caselles que hi ha reservades per l'ocasió a dins del passaport. A mesura que es van acumulant aquests segells, es poden acumular premis. On es poden recollir? Doncs a les oficines de venda del passaport. El passaport val €1 i es pot adquirir a l'oficina del Parc Natural de l'Alt Pirineu de Llavorsí i també a l'oficina del Parc Natural de la Seu d'Urgell. Us convidem a que passeu per una oficina del parc, compreu el vostre passaport i comenceu a conèixer el Parc Natural.